No, en sèrio, no, aquest no. Però d'on surt aquesta gent? Marxa! Ui, no, aquesta no, oi? No, tira. No, next! Espera, que aquest té molts followers. Esperi! Acostis. Sí, fitxat. Vinga, vale. No. No. És una broma? No. No. Tampoc. No ho és prou. No, a veure, un moment, quin cognom té? No, fora. És que ni un, Ni un. Tu, xaval, al fondo a la izquierda. A la izquierda. És que no n'hi ha que siguin tan netament com nosaltres.